Molt bé, doncs després d'aquesta petita pausa enfilem ja la segona part del programa L'Alcalde Respon, aquest espai de participació aquí a Banyoles Televisió, on els obrim aquesta finestra cap a l'alcalde de Banyoles perquè puguin parlar-hi directament i plantejar-li aquelles qüestions que els ocupen i els preocupen. A la primera part, doncs, ja hem tingut alguna participació d'alguns de vostès. A veure, doncs, si a la segona part continua tot igual d'animat, el que farem, doncs, per ajudar-los una mica a refrescar-los la memòria i abans de començar a fer un petit repàs molt ràpidament de les vies de contacte que posem al seu abast. D'una banda tenim el número telefònic, el 972-58-1112. També tenim una adreça de correu electrònic on poden fer-nos arribar els seus emails. És info@banyolestelevisio.cat i també tenim a la seva disposició les xarxes socials, d'una banda el Twitter, de l'altra el Facebook, en aquest segon cas, o bé poden fer-nos arribar allò que creguin convenient a través d'un missatge privat o bé publicar-ho al mur. Seguim parlant de més qüestions d'actualitat. També doncs, fa pocs dies signaven vostès un acord amb la família Gimferrer, propietària de la pesquera Gimferrer Garriga, entre el club i el parc neolític de la Draga. La família doncs, renuncia al dret d'ús de la pesquera i doncs, aquesta passa a titularitat de l'Ajuntament. Sí, és una qüestió de que al llarg dels anys hem anat fent, no? És a dir, si algú en un moment determinat diu, escolta, doncs seria interessant o jo, nosaltres estaríem d'acord en renunciar a la pesquera i que doncs, tinguéssim una indemnització per al tema d'obres, etc., que s'ha fet i es fa una valoració i es mira, a partir d'una data sona precari, a partir d'una altra no, doncs s'arriba a un acord, nosaltres el senyor Jordi Gimferrer ja fa uns mesos que m'ho havia vingut a dir i nosaltres hem fet tot el procés que s'havia de fer i el vàrem culminar la setmana passada, evidentment després ho vàrem fer públic i bé, és una pesquera més, ara em sembla que es va començar amb la pesquera a l'oficina de turisme, després la pesquera de Mata, després la pesquera de la sortida de Rem, del Flora, després la pesquera Agustí i ara la pesquera Gimferrer, no? Bé, per tant, nosaltres no anem, jo direm a buscar, però no, al final, quan sempre hem fet el mateix i és el mateix sistema, quan algú doncs, vol, perquè pel motiu que sigui, no? Doncs, i ho vull explicar-ho i m'ho vull exposar, doncs nosaltres procurem actuar sempre de la mateixa manera, com hem fet amb tothom, i per tant la pesquera Gimferrer no ha estat una excepció, i bé, en tot cas, contents, perquè hem recuperat una altra pesquera i en tot cas ara valorarem si s'ha de fer alguna obra, etc. I per tant, doncs, i també mirar doncs, al final quines utilitats li podem fer. No? Per tant, bé, hem actuat de la mateixa manera i hem d'estar contents perquè hem recuperat una nova pesquera per la ciutat. D'acord, tenim ja la primera trucada de la nit. Si no hi ha res, doncs ens hauria d'estar escoltant ja en Pep. Pep, molt bona nit. Bona nit. Bona nit, endavant, té l'alcalde a la seva disposició. Hola, Pep, bona nit. Hola, senyor Miquel. Sí. Escolta, soc d'aquí al carrer de la Lluna. Aquell senyal que vam dir que no es podia aparcar, sí, que són molt invàlids, encara hi és aquí. Pep, vàrem quedar en el Consell de Barri que la policia s'ho miraria, sí, que actuaria i que més t'avisaria, per tant, ho deuen tenir a l'agenda segur, eh? Ara, escolta, perquè ha anat més ràpid o menys ràpid, això ja no ho puc dir-ho, eh? Escolta, fa 3 setmanes. Sí, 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 sí. Bueno, clar, digo passa, digo diu res. Demà els hi torno a recordar, eh? Vale, vale, vale. D'acord? Doncs el problema és que quan arribes a casa no pots ni aparcar, no pots descarregar ni el cotxe. Sí, sí. Sempre hi ha cotxes aparcats, és un problema. Estem d'acord. Doncs demà els ho recordo, eh? Molt bé, va. Gràcies, bona nit. Adéu, que vagi bé. Molt bé, doncs gràcies, en Pep, per trucar. En Pep té una senyal que en el Consell de Barri vàrem quedar, doncs, que el miraríem perquè a ell li causa una molèstia, a veure com ho podem fer-ho perquè vagi millor i, en tot cas, a vegades, ja sé que tots ho volem per avui, eh? I la policia ho té notat, però en tot cas demà continuarem treballant en aquest tema.
Molt bé, aquesta era una de les qüestions que ens plantejaven vostès. En tenim algunes de pendents, no pateixin, que en som conscients, però com que aquestes ens han arribat, diguéssim, via electrònica, hem volgut donar preferència a en Pep, que estava a l'altra banda del telèfon, perquè no s'hagués d'esperar. Si els sembla, comentarem la primera, també, que ens ha arribat en aquest cas via Facebook, la Mercè. Parla del carrer Remei, per situar-nos, el que va del mossèn Baldiri Reixac al passeig Constants. Diu que està molt pintada la senyalització del terra, sobretot la que marca on es pot aparcar i on no. Diu que hi ha trossos que no saps ben bé si es pot aparcar o no està permès estacionar, ja que està repintat. Suposo que vol dir que en un moment es va pintar una cosa i llavors es va mig esborrar per ficar-hi senyalització nova i que pot ser mig confós. Afegeix que ha tingut algun problema amb un veí que li deixa notes al cotxe just quan aparca després del pas de vianants. Bé, dir-li a la Mercè que ara... La veritat és que si jo digués que conec aquest cas, m'enganyaria i, per tant, no ho faré, perquè no ha de ser aquest a la manera, no? Si s'ha repintat, jo entenc que vol dir la Mercè que hi ha una confusió entre el que s'ha pintat i el que havia pintat anteriorment, no? Sí. Perquè no sé si han canviat alguna cosa o no. Jo, d'aquest correu que ens ha fet arribar la Mercè, jo demà ho trasllado demà mateix a la policia, a fi i efecte, no?, de que s'ho vagi a mirar i si alguna cosa s'ha de rectificar o reforçar, doncs ho farem. En tot cas, gràcies per dir-ho, no?, perquè en tot cas ningú ha de tenir cap problema i ha de ser ben clar el tema si es pot o no es pot aparcar i on es pot aparcar i on no es pot aparcar. Gràcies, Mercè. Molt bé, doncs també agrair a la Mercè la seva aportació i queda també contestada aquesta qüestió. Més coses... també un tema molt concret. Fa dies els mitjans de comunicació ens en vam fer ressò. Va caure un dels rosetons de l'església del monestir de Sant Esteve. Evidentment, una actuació que afortunadament no va provocar danys, però sí que era urgent recol·locar aquesta peça. Avui, ho dic per experiència pròpia, hi havia ja la grua treballant en aquesta tasca, per tant, màxima celeritat possible en aquesta qüestió. Espero que fos això, exactament, i que es pugui reparar, perquè, evidentment, com cau una cosa d'aquestes, el que hem de fer és reparar-ho ràpidament. I, per tant, jo no hi he passat i, per tant, desconec, perquè jo aquesta tarda he hagut d'anar a Barcelona a signar un conveni, precisament per l'Ajuntament, i, per tant, no he pogut passar-hi, però espero que fos això i, si no, que es repari ben aviat. Pràcticament, segur, perquè la grua era de grans dimensions i el braç arribava a molta alçada. Segur que sí. I, per tant, havia de ser això. Molt bé, també aquesta qüestió merament informativa. Una altra cosa, també fa uns dies es va fer el tancament oficial, perquè el tancament del pla de barris ja el teníem una mica superat a nivell d'obres acabades, però sí que el tancament oficial es va fer fa uns dies i no està mai de més recordar que en 10 anys la inversió va superar els 6 milions d'euros. Sí, efectivament, fa potser al voltant d'un mes, no?, de que es havia de fer el tancament oficial. I el tancament oficial què era? Doncs reunir-nos els mateixos que en el seu moment ho varen iniciar-ho i es va demanar. Evidentment, per part de l'Ajuntament, jo el 2005 era l'alcalde, no?, hi devia haver-hi el senyor Pere Bosch i els regidors del seu govern. En aquest cas hi havia jo mateix com a alcalde, els regidors del govern, hi havia la gent de la Generalitat, que segurament que tampoc era la mateixa, no?, doncs potser algú sí, que també havíem treballat aquest tema i també hi havia veïns, que aquests segurament eren els mateixos, amb tota seguretat eren els mateixos. I vàrem fer aquell tancament, de dir, bueno, això es va començar el 2005, es va demanar, es van demanar 9 milions d'euros, el 2006 es va concedir, se'n van concedir 7,4 milions d'euros, ja l'hem acabat, i com ha anat tot això? Doncs miri, hem acabat fent una inversió de 6,1 o 6,2 milions d'euros, no? I dèiem, bueno, i què ha passat entre el 7,4 i el 6,2? És que alguna cosa, evidentment, al llarg de tots aquests anys, de 10 anys, perquè això es va acabar el 31 de desembre del 2016, les obres,
i programes. I escolta, i aquests programes què continua? Doncs miri, doncs al llarg d'aquest temps s'han fet obres, s'han fet programes socials, s'han fet places, s'han pintat les... s'han actuat sobre les, els habitatges, i per tant, bueno, i amb això, doncs què ens han gastat? Aquests 6 milions. I per què? Doncs bueno, perquè el, hi ha actuacions que s'han fet, actuacions que no s'han fet, evidentment, no? S'han canviat al llarg d'aquests anys, les programacions, doncs que, com ha anat, què s'ha fet. També hi ha hagut baixes d'obres, per tant, un dels motius és dir, escolta, és que hem fet els mateixos carrers, però més barat, perquè amb aquest, tot aquest tema d'aquests anys de crisi hi ha hagut unes baixades a l'obra de l'execució de les obres i, per tant, bueno, doncs hem fet aquest repàs, no? I bueno, s'han invertit doncs, aquests 6 milions 100.000 euros aproximadament, 6 milions 200.000 euros, que n'hi ha posat 3 l'Ajuntament i 3 la Generalitat, per tant una inversió important, la inversió més important que s'ha fet a Banyoles els últims 25 anys, en un barri concret. També doncs, analitzar quines són les actuacions, no? I també les actuacions d'obres, les actuacions també socials, no? També doncs, el fet de posar doncs, el soci educatiu, no? Bueno, doncs, el centre cívic, tot això, quines actuacions s'han fet, quines es continuaran, no? No podem continuar fent obres, sí que s'ha de continuar tot el tema social. També que s'hi ha posat de més, per exemple, doncs, a nivell del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya, 4 milions d'euros fins al 2016 i ja portem gairebé un milió més fins al 2018, no? Per tant, no només s'hi han fet aquests 6 milions 100, que és inversió, sinó que n'hi ha hagut 4 més amb cases d'oficis, etc, que són 10 milions, eh? Per tant, inversió importantíssima, més de 10 milions d'euros. També que ha valorat la gent, no? Doncs, la gent ha valorat doncs, molt doncs, el fet de pintar aquests habitatges, perquè realment la gent ha apreciat allò que fas a la casa d'un, no? I per tant això sortia que era el més destacat de les entrevistes que s'havia fet a la gent, després el tema dels carrers, després el tema de l'aparcament, després el tema de la plaça, no? Aquestes coses, però bé, el primer que apreciava la gent era allò de dir doncs, el tema dels habitatges. Bé, i això es havia de fer un tancament, no? Un tancament de dir, el 31 de desembre va acabar, això, amb una inversió importantíssima l'any 2016, que va ser l'últim any que ens van dir, ei, aquest any s'acaba, i ens havien dit que això es podia anar en temps, que no invertíssim perquè no hi havia diners a la Generalitat, certament, però, bueno, hi havien de dir-ho, també tinc que dir que ho hem cobrat tot, eh? Ja l'any passat ho havíem cobrat tot, per tant, bé, hi havien de fer aquest tancament i l'hem fet, i per tant jo penso que en podem dir que el pla de barris va ser una història d'èxit. I tant que sí. Molt bé, doncs entomem més qüestions que ens plantegen vostès, la gent que ens està mirant. Sí. En Pep, suposo que és un altre Pep que no pas el que ha trucat. Diu, quan podrem anar amb bicicleta des de la zona de la Vila Olímpica fins al centre sense perill? Assegura, l'antiga carretera, carrer de la Llibertat, és un desastre. Bueno, jo no sé si en Pep estava al Consell de Barri de l'altre dia de la Vila Olímpica, que era el primer Consell de Barri que vàrem fer, i vam dir, escolta, és veritat que el carrer Llibertat està... Nosaltres ara hem presentat un pla, eh? Nosaltres vam encarregar un pla precisament de carrils de bici, d'anar amb bicicleta per la ciutat, i això ara s'haurà d'aprovar i s'haurà de desenvolupar, el vàrem presentar, precisament el dia que vam fer el Consell de Barri també l'estàvem presentant, no? En el Consell de Barri va sortir això. Dic, escolta, el carrer Llibertat, esclar, pots baixar o pots pujar pel carrer. I jo ja entenc que has d'anar molt en cuidado, eh? però la gent hi pot anar-hi. Ara també dèiem, escolta, en carril bici, passant pel carril bici de l'Estany, agafant anar a sortir el carrer Sardana, eh? Tota la zona peatonal que s'ha fet doncs, del carrer de la Barca, carrer Estany, plaça Les Rodes, i que vas a sortir doncs al centre de la ciutat, ho pots fer-ho. I en Pep em dirà, bueno, sí, però escolta, faig una mica més de volta. Sí, sí, a vegades el fan els cotxes més volta, no? En aquest cas, però és possible anar en carril bici. És possible anar en carril bici. Des de la Villa Olímpica fins al centre de la ciutat és possible. I farem una mica més de volta. Sí, sí, farem una mica més de volta. És més agradable també passar per al costat de l'Estany, no? Però en tot cas, avui és possible. Que s'han d'anar millorant, per això hem encarregat aquest pla de mobilitat de carrils
de bicicletes a la ciutat. I això voldrà dir que ho farem tot demà? No, això voldrà dir que tindrem una guia per anar fent en un futur, i quan es facin obres noves i coses que s'hauran d'anar implantant. Ara hem fet un concurs per tot el passeig de la indústria, no? S'han presentat 32 arquitectes, no? per tècnics, per presentar-se a aquest concurs, per fer un projecte, doncs, bueno, per idear diferents projectes, no? I haurem d'escollir quin és el millor i haurem de fer-ho. Potser no tot, vaig dir-ho, no tot immediatament, però tindrem també, doncs, ja un projecte per anar executant, no? Bé, doncs, aquesta és la situació. Ara, Banyoles, en 5, 7, 8 minuts, gairebé podem anar del nord al sud i de l'est a l'oest amb bicicleta, A peu una mica més, però les distàncies no són llargues a Banyoles. I podem anar-hi, Diuen, escolta, pel carrer Llibertat, d'acord, però les bicicletes podrem passar en espai que els cotxes no hi podran passar-hi. Pel carrer Llibertat hi podem anar-hi, sí, amb precaució, sí. Volem anar més segurs? Doncs hem de fer la volta per als carrils bicis. Molt bé, doncs gràcies també a en Pep. Ja que ho apuntava i ho teníem també aquí a l'escaleta, els ha sorprès aquesta participació doncs, tan important que ha tingut aquest concurs d'idees per repensar el passeig de la indústria? Sí, ens ha sorprès gratament. No, ja anava en positiu, la sorpresa. Gratament. És a dir, el fet que hi hagi 32 tècnics que s'hagin presentat un concurs per idear la plaça de davant de l'Ajuntament, la placeta, no?, davant de l'Ajuntament, i com reconvertir el passeig de la indústria, ens sembla doncs, molt bé. De fet, també tinc que agrair, perquè no només els tècnics de la casa, sinó també tècnics externs, que estaven en el jurat, doncs, que ja fa dos dies gairebé enters que se'l passen tancats a l'Ajuntament, precisament llegint-se cada un d'aquests 32 projectes i puntuant-los, no? D'acord amb el Col·legi d'Arquitectes, etc. Per tant, també hem d'agrair els que s'hagin presentat i la feina que fan els de la casa i els que no són de la casa, a través del Col·legi d'Arquitectes, precisament per poder anar corregint aquestes pliques, aquestes 32 pliques que s'han presentat al concurs, no? Per tant, bueno, aquestes 32 persones que han presentat la documentació pel concurs d'idees aquestes. Doncs, escolta, perfecte, no? Perfecte. Bé, sorpresos sí, gratament. De fet, doncs, com més propostes hi hagi damunt de la taula, més rica serà la proposta final. Molt bé. L'última qüestió que teníem pendent de la gent que ens està mirant, ens la fa arribar en Pau. Pregunta si l'estat del paviment i l'enllumenat de l'urbanització dels pins depèn de l'Ajuntament de Banyoles, perquè assegura que es troba en molt mal estat. Sí, jo entenc que l'urbanització dels pins és una urbanització... Bueno, aquí hi ha un dubte, és que això no ha estat mai traspassat. Malgrat nosaltres hi hem fet actuacions perquè som conscients de que alguna cosa no ha anat prou bé. I hem fet alguna reparació de voreres, inclús, no? I alguna d'asfalt. Bé, nosaltres, si la situació és molt greu, actuem, però vull dir que jo crec que ho hem d'acabar-ho de mirar, perquè jo això tenia algun dubte, o tècnicament tenim algun dubte a la casa sobre el traspàs. Però sí que és molt antiga i al final som conscients de que això ens acabarà anant a l'Ajuntament. Però si hi ha alguna cosa que està, farem anar-ho a veure, si hi hagués alguna cosa que estigués molt i molt i molt malament, doncs miraríem com fer-ho. Fantàstic, molt bé. Doncs també gràcies a en Pau per mirar-nos, per fer també les seves aportacions. Anem tancant més cosetes i després, en funció del temps que tindrem, doncs plantejarem algunes coses que han de venir. També una qüestió molt ràpida i també a nivell informatiu, perquè doncs, no era un tema nou, sinó que era doncs, ratificar un acord que ja havia pres la Comissió de Nomenclàtor. En el darrer ple doncs, es va ratificar doncs, aquest acord perquè un espai públic de la nostra ciutat dugués doncs, el nom de l'1 d'octubre, que recordés doncs, aquella diada del referèndum. Finalment serà doncs, un parc ubicat a l'UP7, prop de l'Institut Pla de l'Estany. Exactament. Això se'ns havia demanat, jo m'havia compromès abans del 15 de maig a convocar la Comissió del Nomenclàtor, ho van fer abans,
i es va exposar, se'ns havia demanat aquesta placeta darrere als locals parroquials, al carrer Valls. Nosaltres havíem, havíem proposat a la Comissió del Nomenclàtor, va semblar que aquest no havia de ser l'espai, va semblar que havien de fer un parc, no? Es havia fet alguna altra proposta, però la Comissió del Nomenclàtor finalment va decidir elevar el ple precisament que fos un parc, no? El parc de l'1 d'octubre. I després es va elevar el ple i el ple va aprovar-ho. Per tant, aquest és el camí a seguir, el camí que s'havia de seguir, el que s'ha seguit i finalment la conclusió que s'ha arribat i el ple va aprovar-ho. Molt bé. Més cosetes. Projecte de la zona dels desmais, l'última vegada que n'havíem parlat en aquest, en aquest programa, estàvem pendents de permisos, de patrimoni, de l'ACA també, perquè, o de medi ambient, perquè com que hi havia hagut aquell canvi perquè la passarel·la circular es podia enfonsar, al final, en quin moment estem? No, estem ja licitant. Jo, si no recordo, si no vaig errat, el 18 de juny és l'últim dia per presentar les pliques en el Consell Comarcal. Per tant, a partir d'aquí s'hauran de corregir les pliques i s'haurà d'adjudicar. I a partir d'adjudicar, començar, perquè les autoritzacions hi són totes, tant la de l'ACA com la de Medi Natural com la de Patrimoni. Per tant, a partir d'aquí, esperem que estigui fet el 30 de setembre, que és el dia que hauria d'estar fet. Molt bé. Rotes el tenim amb exposició pública? Rotes, jo crec que ja s'ha acabat l'exposició pública, ara falta aprovar l'aprovació definitiva i ja anar per fer la licitació. I esperem que aquest mes de juny ja estigui, si no és a final de juny, a primers de juliol, ja es pugui adjudicar i, per tant, pugui començar l'obra. Molt bé, el que sí que ha acabat era la remodelació de la rotonda de Triops, per entendre'ns, la rotonda de l'entrada nord vinguent del cementiri, i s'ha d'asfaltar l'altra. Ara hem de fer la sud, ara hem de fer arranjar la rotonda sud, fer-la també com una benvinguda i fer-la agradable, i això em sembla que divendres és l'últim dia per presentar els pressupostos, i per tant adjudicar-ho de manera molt ràpida, a més és una obra que és un menor, per tant no és un contracte menor, i per tant es podrà fer de manera molt ràpida. També, parlant de rotondes, reasfaltarem, perquè és urgent, ha quedat molt, hi ha una mica, bastant mal estat el tema d'asfalt, la rotonda del Compàs, perquè ens entenguem, i això també ho hem adjudicat, i també hem adjudicat ja dues obres més, que serien la continuació del carril bici de la que hauria de ser cap a sota l'església, entre el tram de Porqueres, perquè ens entenguem, sota l'església de Porqueres fins als desmais, dels desmais fins allà ja està arreglat de fa poc, ja n'hem parlat, i no en aquest programa, n'hem parlat en altres programes, i també hem ja adjudicat també, i serà aviat, tots els parterres de l'Avinguda Països Catalans. Es havia fet anant cap al centre a l'esquerra i ara farem anant cap al centre a la dreta, i per tant quedarà amb tota la il·luminació, i també s'hi farà, adjudicarem ja molt properament, segurament que la setmana que ve, també ja es posarà a licitació tot el tema dels asfalts, per valor d'uns 250.000 euros, en tot cal també s'arreglarà aquesta part de l'Avinguda de Països Catalans, entre l'enllumenat, els parterres i l'asfalt, jo crec que quedarà una entrada a la ciutat absolutament digna i arreglada. I per tant, i ara aprovarem també ja el pla de voreres, uns 200.000 euros, ho farem també aviat, esperem que dilluns a Junta de Govern, i bé, hi ha després tots els dels col·legis, hi ha totes les obres que havíem parlat, les inversions financeres que tenim, però aquest 1.800.000 euros estarà tot en marxa i tot fent-se, no? Per tant, és el que hem de fer. Molt bé. També a nivell de comentari, el que s'ha fet darrerament són ajardinaments varis, a la ciutat. Sí, nosaltres havíem parat una mica el tema de les flors, feia un temps, perquè posàvem davant de l'Ajuntament, a la font, però enjardinat tota la plaça Doctor Rovira, cèntrica, una plaça que moltes vegades posava les flors, la gent els malmetia, i llavors havíem optat per posar-hi una gravilla, hem optat per dir, escolta, té temps de flors, i es va fer per Sant Jordi això, tornar-hi a posar flors, l'entrada a la ciutat, l'entrada sud, en aquests jardins que hi ha
quan entres de Porqueres a Banyoles, davant de la gasolinera del Poste de Mata, perquè ens entenguem, doncs tot això també posar-ho, bueno, posar-hi flors, o sigui, en definitiva, posar una mica més guapa a la ciutat i agradable, doncs, en aquesta època, doncs, de primavera i estiu. No? Molt bé, doncs, no sé si els meus companys em poden comentar quan ens queda de programa per gestionar una mica, doncs, també les qüestions. Val, molt bé, doncs em comenten que 3-4 minuts. Molt ràpidament, també comentar aquests dies, doncs, és temps de preinscripcions. En aquest cas, doncs, l'Escola Municipal de Música s'estan acabant, una escola municipal de música que té una vitalitat, doncs, espectacular, més de 400 alumnes als últims cursos, sí, que no fa gaires setmanes, doncs, va tornar a participar, doncs, en un festival europeu de joves músics a Holanda, i una escola de música que aquest divendres precisament tindrà jornada de portes obertes per tots aquells, doncs, que hi estiguin interessats. És una escola de música absolutament viva, de prestigi, perquè van més de 400 alumnes, dels quals ha anat sortint també, doncs, la corals, la Big Band, la jove orquestra, per tant, bé, al final estan creant, doncs, al voltant de l'escola de música, doncs, perquè la gent pugui actuar i perquè la gent pugui disfrutar i pugui practicar, etc., doncs, també tots aquests elements al costat. Participen, doncs, a aquests concursos, també a l'exposició de flors, doncs, ens varen cantar, no?, per, bueno, la Coral Mitjana, em sembla que era. Per tant, al final, doncs, bueno, una escola extraordinàriament viva, en la qual la gent hi va molt contenta, la gent està satisfeta, es porta bé. Al costat també hi ha festivals que es fan al voltant, doncs, aquí a la ciutat. Bé, doncs, la gent, doncs, que acabi d'aprofitar aquests dies, que vagi, si cal, doncs, a aquestes jornades de portes obertes que es farà divendres, l'últim dia de les preinscripcions, i que la gent, doncs, ho faci i bé, es vagi apuntant i es vagi fent els cursos i es vagi aprenguent. En tot cas, és un d'aquests recursos de la ciutat i un d'aquests equipaments dels quals un també se sent orgullós de qui sigui, no? I jo, que m'ha tocat viure gairebé des de l'inauguració de la nova ubicació, no?, de la plaça, de l'Ateneu i de l'Auditori. L'Ateneu estava pràcticament acabat, realment ja acabat quan jo vaig entrar i vam acabar l'Auditori, doncs, que la vitalitat que respira allà dintre i el bé que s'hi fa és excel·lent, i per tant, si algú té una mica de ganes i de xispa musical, doncs cap allà. Molt bé, doncs acabarem fent, com sempre, aquell repàs molt ràpid, anomenant el que ha de venir, però gairebé, doncs, en temps de descompte, com es diria en el món del futbol, ens ha arribat un tuit. Bé, en aquest cas, doncs, crítica un pèl, doncs, contundent a l'Albert sobre el tema que comentàvem abans del Parc de l'1 d'Octubre. Doncs, dient que seria bo que l'alcalde expliqués que Banyoles té un Parc de l'1 d'Octubre en un lloc remot on no hi va pràcticament ningú, i assegura, doncs, que ell creu que l'equip de govern considera que és massa feina canviar el nom d'algun carrer com el Passeig de la Indústria, i es pregunta, doncs, pel valor que dona l'equip de govern els 7.000 i escaig vots que va tenir en les últimes eleccions. No és cert el que diu l'Albert. No és cert, perquè aquesta no és una decisió de l'equip de govern. Aquesta no és una decisió de l'equip de govern. De la Comissió de Nomenclàtor. És un acord que pren la Comissió de Nomenclàtor, on hi ha representats tots els grups municipals amb igualtat de condicions. El govern, la CUP, Iniciativa, Esquerra Republicana i persones que entre tots hem nomenat de la ciutat, podríem dir de reconegut prestigi, el qual, doncs, es varen reunir per fer aquesta decisió. I llavors aquesta decisió es va elevar al ple. I en el ple ho va votar tothom. Excepte dels dos regidors de la CUP, un va votar que sí i l'altre em sembla que es va abstenir. Per tant, no té cap vot en contra de cap regidor de l'Ajuntament de Banyoles, del govern i dels que no estan al govern. Sí que és cert,
si vol que expliquem doncs, tots els intríngulis, sí que és cert que en un moment determinat a la Comissió del Nomenclàtor un grup municipal, concretament el de la CUP, diu, escolta, aquesta plaça del carrer del Valls proposa d'inici, fa uns mesos, i jo dic, escolta, això és la Comissió del Nomenclàtor. La Comissió del Nomenclàtor, quan diguem aquesta és la proposta, el mateix grup diu, no, escolta, jo penso que això hauria de tenir més, hauria de ser un altre espai. Bé, i llavors ens posem a parlar d'espais. I és veritat que es diu, escolta, hauríem de canviar, es fa la mateixa proposta, diu, escolta, en comptes d'aquest, nosaltres proposaríem que es canviés el passeig de la indústria per passeig de l'1 d'octubre. I la Comissió del Nomenclàtor va dir que no. Tota la Comissió del Nomenclàtor. I l'acord d'aquest parc, de l'UP7, que si bé ara s'hi estan construint habitatges, al llarg del temps serà un espai nou de la ciutat, que s'hi faran nous habitatges, i per tant no és cert que es busqui un lloc que no hi va ningú, no? És un lloc nou que hi haurà gent, potser hi haurà més gent d'aquí 5 anys que no ara. Però va ser la Comissió del Nomenclàtor que es va decidir això. I la Comissió del Nomenclàtor és la que no. No és l'alcalde que diu, no, el carrer aquest no. No, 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 no és ni l'alcalde ni el govern. És la Comissió del Nomenclàtor. Per tant, m'empipa aquest comentari, me sap greu, me molesta, perquè no és cert. Hi ha algú, en aquest cas l'Albert, que em perdoni, però diu, surt i diu, escolta, l'equip de govern no, els vots, no, no, si no és una qüestió de vots, si no és una qüestió de valentia, si no és una qüestió de mandra, no, no, no. És una decisió, com tots els carrers d'aquesta ciutat al llarg de molts anys, amb aquest alcalde i amb altres alcaldes, ha estat la Comissió del Nomenclàtor, qui ha proposat en el ple, precisament, doncs, i en aquest cas, per unanimitat de la Comissió del Nomenclàtor, que fos aquest espai. Per tant, no és una qüestió de govern, ni és una qüestió de partits. Jo li agradaria a l'Albert que, en tot cas, no barregéssim les coses, perquè això que ha dit no és veritat, això que ha dit no és cert, i, per tant, jo estava presidint la Comissió del Nomenclàtor. I va ser una decisió unànime. I a la Comissió del Nomenclàtor hi ha gent representant a tots els grups polítics, tots, i gent que no representen a grups polítics, sinó gent de la ciutat, que els hem posat nosaltres, que els hi hem demanat nosaltres, dir, escolta'm, ens faríeu el favor de participar al Nomenclàtor, que tots, que tampoc ha sigut que l'alcalde, que tots els hi hem demanat i que tots plegats busquem i diem el millor. Mai hi havia hagut cap discrepància en el Consell del Nomenclàtor, ni va haver en aquest cas, ni va haver en aquest cas. La gent va explicar el seu, que jo no ara no diré ni faré públic el que va dir cadascú en aquell moment d'allà. Però sí que és cert doncs, que al final l'acord és pres per unanimitat. No de qui li parla i del govern que represento, sinó de tots els grups polítics que varen acabar votant-ho en el ple, sense cap vot en contra. I només amb una abstenció, que es va explicar precisament en sessió plenària. I que vostès, si busquen en el web de l'Ajuntament, o també doncs, sortirà la gravació del plenari que fa precisament la gent d'aquesta casa. Molt bé. Sap greu, però jo crec que ho tenia que explicar bé, perquè sí, tant. Aquest era un, jo crec que era una qüestió... voldria interpretar que és feta des de... No vull pensar que és feta sense mala intenció, sinó vull pensar que és feta des del desconeixement. En tot cas, doncs, també és una mostra que aquí es dona veu a tothom, sempre que hi hagi doncs, un mínim respecte i que tothom doncs, pugui expressar el que senta, el que pensa. Amb això doncs, donaríem per acabat el programa. Només recordar que, com sempre, d'oportunitats per gaudir de la ciutat en tornarem a tenir al llarg dels propers dies i setmanes. Del 13 al 17 de juny, sense anar més lluny, tenim una nova edició de La Fònica. El cap de setmana, el 30 de juny, aplec de la Sardana, amb aquesta magnífica Sardana per la Llibertat. També el 30 de juny, en l'àmbit esportiu, desena triatló popular per Relleus i, com doncs, no podia ser d'altra manera, el cap de setmana abans, la revetlla de Sant Joan, que esperem doncs, que sigui el màxim de cívica i de divertida per tothom.
agrair a tothom que ha participat. Ha estat un gust doncs, poder fer aquest programa amb tanta interacció de la gent que ens està mirant, perquè a la fi al cap no ens cansem de repetir-ho. El programa no el fem perquè el senyor Noguer i jo ens vingui de gust estar aquí xerrant, sinó doncs, perquè vostès participin. Gràcies. Gràcies. Bona nit a tothom. Molt bona nit. Ens veiem el primer dimecres de juliol en el que serà doncs, l'últim programa abans de l'estiu. El 4 de juliol doncs, els esperem aquí. Que vagi molt bé. Bona nit.